je vais, mais qu'on prenne. Avui era escoltar, dialogar, no, jo sempre he tingut molta prudència a no interferir mai amb altres països, mai he anat a demanar cap influència ni interferència ni aportació de cap país, cap, ni tan sols de Bèlgica on estic vivint. Sí que havia rebut alguns països europeus, alguns de la Unió Europea, un interès a fer de mediació, a oferir mediació en el moment de l'octubre del 17, que lamentablement l'estat espanyol no va atendre. Hem parlat a la reunió sobretot del que és l'estratègia de la repressió de l'estat espanyol, que és molt sofisticada, que contempla lawfare, que contempla fake news, que contempla espionatge polític, i espionatge polític d'alta envergadura, del qual tenim proves, que serà degudament denunciat, per perseguir i atacar la reputació de dissidents polítics. Això és una qüestió que preocupa enormement, perquè aquesta deriva de la democràcia europea amenaça seriosament, molt seriosament, la qualitat de la democràcia europea, i això ens afecta a tots. Sí, on, sí, sí. On us sí, sí, els tribunals i el Parlament Europeu, efectivament. Perquè l'espionatge polític és un delicte molt greu. I si un és víctima, i a més soc membre del Parlament Europeu, i en tenim les proves, el nostre deure és denunciar-ho i posar-ho en coneixement a totes les autoritats. És inacceptable. És inacceptable. Cap estat del món, cap estat democràtic, cap estat de la Unió Europea es pot permetre una actitud d'aquest tipus. Évidemment, sur le premier point, qui était évidemment la restauration des droits humains, d'arrêter les atteintes aux libertés fondamentales. De ce point de vue-là, il y a une convergence de vues très forte, permettre une expression politique démocratique réelle sur les choix de la Catalogne, sur un problème politique qui dure depuis longtemps, avec différentes étapes depuis notamment 2006.